Mira, la botiga es va inaugurar l'any 1896, és obra de Puig i Cadafalch, l'arquitecte modernista de Mataró, i va ser feta per encàrrec de Francesc Palomer, que veieu allà darrere el nom. Ell era un fabricant de pasta i oli a granel, i li va demanar a Puig i Cadafalch una botiga per vendre la seva pasta. Llavors això va ser una botiga així d'oli i pasta durant uns anys i de seguida es va reconvertir en una botiga de queviures en general, com una botiga d'ultramarins, per dir-ho així. És una botiga que venem fruits secs, pasta, arrossos, llegums, galetes, tot a granel. Alguna anècdota, alguna cosa així curiosa és que aquí hi ha dues piques d'oli, que això és una cosa que es veuen en molt poques botigues que encara es conserven, ja no es ven l'oli a granel, però encara hi ha dues piques d'oli on hi ha les dues aixetes i a darrere els dipòsits on originalment es venia l'oli a granel. Jo crec que són dues coses. Primer, l'edifici en si, és a dir, la botiga modernista en si, també heu de pensar que és una botiga modernista però de molt al principi del modernisme, és del 1800, vull dir, encara no som ni al 1900, 1896. Llavors té molts elements gòtics, barrocs, és una botiga amb un punt fosca, molt recargolada. Sí que hi ha els elements de la natura, de flors, de plantes, això hi és, però té un punt molt més fosc perquè està fet al principi del modernisme, encara veu una mica de l'estil gòtic que hi havia. I l'altra part, molt característica i també que és important, és tot el tema de l'alimentació. Procurem que tot sigui, primer, producte a granel, producte de proximitat, producte de qualitat, de quilòmetre zero. Crec que són aquests els dos punts forts de la botiga. Francesc Palomer, que va ser el primer propietari, va morir sense descendència. Llavors li va deixar la fàbrica de pasta i també la botiga, a Antoni Pinós, que era un treballador de la fàbrica. I aquí sí que s'ha anat mantinguent pare, fills o germans, filles. Per això la botiga es coneix popularment com a Can Pinós, es diu La Confiança però es coneix com a Can Pinós, fins que les dues últimes propietàries fa 7 anys es van jubilar, tampoc tenien descendència i una de les dues propietàries era la padrina de bateig del meu home i la relació, diguem-ne, ve d'aquí. No som família directa, però es continua coneixent la botiga com a Can Pinós.